Semàfors històrics dels anys 40. Carrer Urgell. Al carrer Urgell de Barcelona encara podem veure els dos semàfors més antics de Barcelona instal·lats als anys 40 del segle XX. Són els més antics en funcionament, no els semàfors més antics de Barcelona. Han estat restaurats recentment. Un es troba a la cruïlla del carrer Urgell amb el carrer Londres. L'altre a la cruïlla del carrer Urgell amb el carrer Buenos Aires. Els primers semàfors van entrar en servei el gener de 1929 amb motiu de l'exposició internacional a la cruïlla dels carrers Provença amb Balmes. El funcionament del semàfor era manual. Les llums canviaven accionades per un guàrdia municipal. La primera ordenació semafònica de Barcelona es va posar en funcionament al Passeig de Gràcia, Gran Via, Portal de l'Àngel, Rambla Catalunya i Carrer Muntaner l'any 1937. Com he dit més amunt, aquests dos semàfors no són els primers que es van instal·lar, però sí són els més antics encara en funcionament. En la calle Urgell de Barcelona aún podemos ver los dos semáforos más antiguos de Barcelona, instalados en los años 40 del siglo XX. Son los más antiguos en funcionamiento, no los semáforos más antiguos de Barcelona. Han sido restaurados recientemente. Uno se encuentra en el cruce de la calle Urgell con la calle Londres. El otro en el cruce de la calle Urgell con la calle Buenos Aires. Los primeros semáforos entraron en servicio en enero de 1929 con motivo de la exposición internacional en el cruce de las calles Provenza con Balmes. El funcionamiento era manual. Las luces cambiaban accionadas por un guardia municipal. La primera ordenación semafórica de Barcelona se puso en funcionamiento en el Paseo de Gracia, Gran Vía, Portal de l'Àngel, Rambla Catalunya y calle Muntaner. En 1937. Como he dicho anteriormente, estos dos semáforos no son los primeros que se instalaron, pero sí son los más antiguos aún en funcionamiento. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Sino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Sino News i comparte-los en la red.